Barcelona ha de ser una ciutat simpàtica, amable i oberta. Ha de ser tot això la nostra ciutat, necessita ser-ho. Som molts, més d'1,5 milió de grans i joves, del nord i del sud, de l'est i l'oest, però tots som veïns de la ciutat i això vol dir amb els mateixos drets i amb els mateixos deures. Tenim país, tenim ciutat, tenim barris, a tots ells hi convivim gent diversa, gent d'aquí i gent que ja s'ha fet d'aquí. Tots tenim el repte de conviure amb la voluntat clara de voler una Barcelona per tothom i de tothom. Per això amb la immigració cal, primer, no fer partidismes. Tenim un pacte a nivell de ciutat que ens fa actuar de manera consensuada, sense fer-ne un mal ús. Des de CiU ho respectem. Segon, vetllar perquè tots els ciutadans d'aquesta ciutat tinguin feina i habitatge. Tercer, que la cultura catalana sigui la que aglutini i cohesioni totes les cultures que conviuen a la nostra ciutat. Quart, tractar tots els ciutadans amb igualtat de condicions, per tant, mateixos drets, mateixos deures. I cinquè i últim, des de Convergència i Unió volem que a Barcelona tothom se senti com a casa.